que els homes que tenen sexe amb homes es facin la prova del VIH quatre cops l'any. Aquest és l'objectiu de la nova campanya impulsada pel centre BSN Checkpoint, que amb el lema cada tres mesos pretén conscienciar aquest col·lectiu de la gran importància de detectar els casos en fase aguda, és a dir, a l'inici de la infecció una infecció per VIH es transmet molt fàcilment a partir d'una càrrega viral en milions de còpies, que és el que passa quan una persona està en la fase aguda d'una infecció. És per aquest motiu que volem que el més aviat possible es pugui diagnosticar aquesta infecció, no només pel benestar de la persona i perquè pugui gaudir d'un tractament antiretroviral, sinó també perquè hi hagi les menors possibilitats possibles que aquesta infecció es transmeti a d'altres persones i, per tant, reduir la incidència molt elevada que tenim d'infeccions en aquest col·lectiu. Sí, escolta, tomar, per favor. Pel BCN Checkpoint hi passen cada any uns 5.000 homes per fer-se la prova gratuïta del VIH. De fet, del total de nous casos d'infecció del col·lectiu homosexual el 40% s'han detectat aquí. Lluny d'estigmatitzar-los, des del centre barceloní sí que volen conscienciar els gais que el risc d'infectar-se és elevat. Cal prioritzar per sobre tothom, això no vol dir descuidar ningú, però sí prioritzar les intervencions en aquest grup de població, en els homes gais i altres homes que tenen relacions sexuals amb altres homes. Perquè si mirem les dades estadístiques, l'epidemiologia, només a la ciutat de Barcelona el 81% de les noves infeccions es produeixen exclusivament en homes homosexuals homosexuals o en homes que tenen sexe amb altres homes. La campanya s'ha posat en marxa coincidint amb la celebració de la Setmana Europea de la Prova Ràpida del VIH, del 21 al 28 de novembre.